Què tal, com anem? A la fi, ha arribat la primera victòria del Palma Futsal en aquesta temporada 2017-2018 i també ha arribat la primera victòria de Cera Vadillo, la banqueta del Palma Futsal aquí en el Palau Municipal d'Esports de Son Moix i ha estat davant un rival que era un dels líders de la competició, com és la Unió Esportiva Llevant. Partit vibrant, partit d'aquesta amb alternances en el marcador, ja en els 13 segons s'han avançat els visitants, ha hagut de remuntar el Palma Futsal i s'arribava en la màxima igualada també en el temps de descans amb empat a dos gols. Un Palau Municipal d'Esports de Son Moix que avui devia presentar unes 1.500-1.600 persones a la seva graderia i que han hagut d'espitjar els homes d'en Vadillo per mirar d'aconseguir aquesta primera victòria. Ha arribat a falta de 5 minuts, un gol d'en Paradinski que ha fet vibrar en els espectadors i aficionats del Palma Futsal. Ara, el pròxim repte és mirar de saltar la pista del Peñíscola la pròxima setmana, de moment 4 punts de 9 pel Palma Futsal.